David, estàs a punt? A punt, a punt. Bon dia, bona vespre, bona nit. Aquí l'episodi número 8 ja de la Sida dels Gossos. Això és molt fort, eh? Feliç dia del treballador, treballadora, treballador i... Avui és 1 de maig i com que ens agrada molt treballar, som aquí treballant i estem molt contents. De fet, com podeu veure, l'escenografia ha canviat. Què ha passat? Estem en un búnquer d'ETA. De fet, ara estem simulant que som un comunicat d'ETA. Jo, de fet, ja porto a passar muntanyes. Posa tu, sisplau. Perquè cada vegada que diguis una bajanada cancel·lable, jo me la posaré. Perquè aquell vídeo no formi part de la meva carrera. ETA ha muerto. Fa anys que ha mort. A veure si ja deixeu de jugar amb ETA. Bueno, què ha passat? Aviam, fa dies que diem que Catalunya ens estreny, no? Que Jaume primer va fer una feina molt lloable que no estem aprofitant, Joan. No l'estem aprofitant. Estem allà tancats a l'àrea metropolitana, que no pot ser. Hem sortit del Principat. Ara, on som? Perquè clar, el Principat és... El Principat és petit. El Principat no, dic, els PPCC estaria la Xina, Rússia, la Índia i els PPCC. És gran. És gran. S'extén Tremoleu, tot el PPCCs. Mediterrani, que és un oceà. Aleshores, on som? No ho sé. Només us dic que a Mallorca no som. No estem a Mallorca. Mira, jo vull parlar per arribar on som. Hem hagut de fer un viatge molt dur, no dur de llarg, perquè va ser llarg, jo em vaig sentir com, sabeu la pel·lícula aquella de les drag queens que creuen tota Austràlia per arribar a la costa oest? Érem com el nostre que anaven cotxes... Les de Priscila. Les de Priscila. Amor, no teníem res a veure amb Priscila, reina del desierto. En tot cas, deixa'm dir-te que érem Sònia i Selena anant de bolo a Torrevieja, no suportant-se, volent-se matar... Perdona, no parles en plural, o sigui, la persona que va estar enfadada i va estar callada. És que tu no saps el que és callar. Et faré la classe dels pronoms febles amb el verb callar, a veure si així n'aprenem. I amb el xicle. Amb el puto xicle. O sigui, jo et volia assassinar i tot el rato. És que, no, ho estava passant molt malament. Jo et dic una cosa, jo no estic preparat per compartir amb l'audiència tot el que em provoques. Crec que a poc ja ho estem fent, però en tot cas, aquest cop estic content que tenim un testicle de tot el que va passar, que va ser el Jordi, que estava fotut allà dintre el cotxe. Sí, el Jordi va ser un dany col·lateral. Però creu-me quan et dic que el món, i sobretot el nostre petit món, que són els PPCCs, no estan preparats perquè jo t'expliqui el que em provoques. Només et diré que tots tenim un petit psicòpata dins, estàs d'acord amb aquesta afirmació? Saps què em deia el meu psicòpata ahir, quan conduïa? El teu psicòpata interior? Sí, em deia, fes un volantazo. Fes un volantazo i tot s'acabarà. T'autoimmolaves per la causa. A la dreta, mira. Jo he de dir que estic molt content, ha sigut la prova feient de que el viatge a Badajoz, Extremadura, on no ens volies portar el grup d'amigues, no havia de succeir mai. Amb tu no. Perquè si 4 hores de viatge ja ens han portat això, a saber on hauríem acabat. Però per què ens vam enfadar, Joan? És que ara no me'n recordo. Digue-m'ho tu. Què va passar? Què va passar? Que vas arribar 50 minuts tard? 45. Escolta, el vols fer esperar? Les vives, com la Melody. Bueno, en fi, on som, Joan? On som, Joan Sureda? On som? Home, jo crec que hi ha moltes pistes en el que... Bueno, no sé... No, encara no. Es aniran descobrint. A la meva presentació. És com al bonic... Puc dir País Valencià? Diré Comunitat Valenciana? Com hem de fer això? No, has de dir la ciutat. La ciutat concreta. Ciutat? Sí, la ciutat concreta. On som? Som a València. No, a València no estem. Amore, a València no estem, que estem en un polígon. Uau! Això no és València. Jo tenia entès que a València es portaven molt els polígons. No, pues està clar. Ara tampoc he vist nanos, Jo pensava que tindria un afer amb un nano. Som en un polígon perquè a València es porten els polígons. De fet, què més es porta a València, David? Espera't. Perdoneu, Taronges! Taronges podrides! Què vos penseu, que aquí no se'ns podreixen les taronges? Aquí se mos podreixen, no veus que mos surten de los juanetes, les taronges? Pues mira, aquí. Taronges! I també, mira, ara que som un podcast cultural i que parlem de cultura... Ara i sempre. Sempre hem sigut un podcast cultural. Doncs és una dada important que ja us explicarem. Ja anirà. Aquest parell d'incultes no sabíem que a València
a part de taronges, s'hi fa vi, i gràcies al nostre patrocinador que ha tornat, Taps Vinoteca, ha reaparegut després d'uns mesos de... Pensàvem que ens havia deixat. I ens ha compartit amb nosaltres que a València es fa vi, tenim aquest vi, la pinada? La pinada. La pinar, no? De Requena. Utiel Requena. I res, ara sabem que també es pot beure vi a València. Però què més es porta a València? Va, A València, aviam, Què més es porta? a València es porten molt les desgràcies. Jo quan era petit... No, en sèrio. Jo quan era petit, quan mirava el TN és com la Punt, però d'allà. Un moment. I bueno... David, el posaré el passamuntanyes... Posa tal. No vull ser còmplice d'això. Perquè si hem de comparar una cosa i l'altra, bueno, en fi. Jo, quan deien, se ha caído de un tercer piso una mujer y luego el bebé se ha caído, pensava, València, Castellón, Alicante. I, efectivament, quines són les coses més rocambolesques, les desgràcies més rocambolesques que han passat en aquest país valencià / comunitat valenciana, no me quiero meter ahí. Les xiquetes d'Alcàsser. Prou, David, para, frena. Va ser una tragèdia, jo estic a favor de les xiquetes d'Alcàsser. Jo crec que va ser allò del bar Espanya que treien ronyons a les nenes. Jo sempre... D'allà ningú em baixarà. D'això i que la terra és plana, a mi no em baixen. I l'altra desgràcia important que va haver-hi va ser el tòmbola. Perdona, no, discrepo un moment, em trec això. No. Tu ets gai. Tòmbola, i tu no. Tu què ets, Jo soc heterosexual? No, escolta'm, Tòmbola va portar grans moments de televisió, grans moments de transgressió. Jo estic a favor de la cultura trash i el que va fer Tòmbola en aquells anys. Bueno, Escolta'm, però ara que parlaves de desgràcies, què més? avui hem fet un passeïto per València i hem pogut veure les meravelles que va fer Santiago Calatrava. Trobo que Santiago Calatrava agrada molt a València. Jo ho posaria al paquet de les desgràcies, també. Sí, és una desgràcia. És una desgràcia, no tinc paraules. És que no té un edifici que funcioni. Què més? Per què segueix treballant? A més, és valencià, oi? No ho sé. És valencià? És valencià. És València, és que clar. Un aplaudiment per València. Què més es porta a València? El càncer de pell. Hi ha molt sol aquí. No tant, eh? Jo, per si de cas, ja sabeu que jo estic superant un càncer, un carcinoma... Jo vaig fotre un fred aquí, que jo em pensava que baixàvem al sud i això sembla Andorra, guapa? No, la veritat és que molt malament. No ens ha fet sol. Hem menjat paella. Bueno, Molt dolenta. Heu menjat paella, jo crec que és l'altra desgràcia que podíem parlar és la paella que heu menjat avui per dinar. Podem confirmar que a València no totes les paelles són bones. No, també és veritat que haguéssim hagut de mirar al nostre entorn, tot eren suecs. És que clar, és que potser Era lleugerament millor que una paella del paellador, la que hem menjat, però bueno. També hi ha droga, al nostre país no hi ha droga, perquè són budistes. He de dir que no, ho he sentit, no ho puc ni confirmar ni ho puc desmentir. Jo sí, jo vaig drogat, ara mateix vaig drogat. Però el que sí que sobretot agrada molt aquí a València és la seva llengua autòctona, la llengua valenciana, un idioma propi de la regió. No. Això es porta molt aquí. No, perdona, disculpa, com que, ja saps que jo estic fent un màster, no? Ah, sí. Per desgràcia dels futurs alumnes. No m'agrada dir-ho, però em considero lingüista, entre altres coses, i m'he estat informant, perquè ara també em formo segons el mètode científic, i me n'he donat que català i valencià, atenció, són la mateixa llengua. No. Són la mateixa llengua. Els del PP diuen que no, eh? No, però dels del PP ja parlarem després, que tinc unes quantes coses a dir-los. Són la mateixa llengua en principi, a priori, ¿vale? Com bé apuntava en l'episodi anterior, però què passa? Jo ja us vaig dir que vaig acunyar un terme, perquè jo crec que el problema no és que siguin llengües diferents, el problema és que a aquesta llengua no sabem com dir-li, si català, valencià, mallorquí, i ens enfadem. Crec que... Perdó. Tira. És que crec que t'ha quedat un moc de crema aquí. És semen. No. O és un moc o és crema de... No, crec que era crema solar. És un moc. Llavors, no ens posem d'acord amb el nom, i jo ja vaig dir en l'episodi anterior, que si no ho heu escoltat, escolteu-lo, que jo proposo un altre nom per la nostra bonica llengua, que és llengua de llevant, que es pot abreviar com a I. Jo parlo I, però calla. Ho has de fer llarg. És una doble ella geminada. Però jo pensava que amb això ja estava, però vaig parlar amb un col·lega d'aquí de València, i em va dir que tampoc estan d'acord perquè, clar, el que a Catalunya, al Principat, diríem I, aquí es diria de la llengua de Chevan. I que a Mallorca
a Mallorca es faria alguna així com... Perquè tenen 8 neutres i no saben com fer-ho i farien... David, vols el passamuntanyes? No, jo a cara descoberta. Llavors, com que la ella és molt catalana, aleshores tampoc estem d'acord en això... No es fa la ella aquí, No gaire. Bueno, alguns, però tu no la fas. Bueno, també hi ha gent, també hi ha gent a Castella que la fa. Tu no la fas. Jo l'he pres a fer. Però la fas poc, et relaxes. La faig poc. Ets d'ella fràgil. Soc del Llobregat. Bueno, doncs jo he trobat un altre nom, un nom que crec que pot acordar tots els PPCC, inclús l'Alguer, que és, la nostra llengua a partir d'ara s'ha de dir Xenoa. Però si no parla Bueno, d'on és la Xenoa? De Mallorca. Ja tenim un. Però d'on és també la Xenoa? D'Argentina. Argentina. Què diuen els argentins? Che. Qui més diu Che? València. Què més? On va triomfar la Xenoa? A Catalunya. A Catalunya? Al barri de la Salut, OT1. Allà. Què dius? Que sí, que jo veia els fans allà fent així. Llavors, Xenoa, que de fet hauríem de posar-nos d'acord si fiquem el TX o CH. Però jo crec que això ho podrem resoldre. El català ara i el valencià es diu Xenoa. Jo parlo xanuí. Xenoa és l'estel, és el ratpenat, és la sobrassada que ho lliga tot. I ja està, s'ha acabat. Ell ens ho estava dient el 2001, però no li vam fer cas, perquè les dones poderoses ens espanten. M'agrada veure que t'has documentat tant, que has llegit tants estudis lingüístics. Jo seguiré pensant el que m'interessa, que el valencià és una llengua diferent, perquè és que l'altre dia ho pensava. Realment els del PP en saben molt. Jo ara mateix, mira, que tinc la carrera d'actor així una mica... Dic, escolta'm, una manera de rellençar la meva carrera és inflar el currículum. Jo inflo el currículum puc dir que parlo una llengua més. Parlo català, parlo valencià. En lloc de dir jo parlo català, diré jo vos parle valencià. Però ara pots dius dir... eixe, dius Però ara pots dir xanuí del nord, xanuí del sud... No, perquè això és un dia... No. Jo vull parlar una llengua nova, 17, 18... Pues el català i el valencià són llengües diferents. Jo us recomano, catalanoparlants, si voleu tenir més aspiracions professionals, afegiu valencià. Si ho posen a les webs del govern, que posen català, valencià com a llengües diferents, ho podem posar jo al currículum. I a més hi ha una cosa que m'agrada molt, que és que dius les coses tal com s'escriuen. Que això el català és una... Sí, el català és una merda, no saps com s'ha de pronunciar cada cosa. Aquesta lletra es pronuncia o no es pronuncia. Aquí t'ho posen fàcil. Jo és que soc molt intel·ligent, llavors aquestes coses no em solen costar. Però sí, té intríngulis, el català té intríngulis, és veritat. David i Joan seran cancel·lats ben pronte per este capítol que estem fent. Vale, una coseta, ens hem quedat que estem en un polígon, però no hem explicat perquè no estem en un polígon qualsevol. Ja. Estem en un polígon històric on han passat cosetes. On estem, Joan Sureda? No ho penso dir. No ho penses dir? Jo no volia venir. O sigui, aclariment pels espectadors. Jo he sigut segrestat. De fet, la discussió del cotxe va ser perquè jo em negava a venir aquí. Jo em posaré aquest passamuntanyes i jo no volia venir a on estem. Dimissió. No ha sigut una bona idea. Dimissió. No és una bona idea. Però això sí. On estem, tia? Estem a Paiporta. Un aplaudiment per Paiporta. Estem jugant a la loteria de la cancel·lació. No, perquè estem aquí per recolzar. Som els bombers del nord. Som aquí. Som la gent del poble que no va venir a recollir fang, però que estem aquí 6 mesos després. Per què hem arribat tard? Ah, no vas venir? Sí que vaig venir. Vale. Sí que vaig venir. Vaig venir amb la Rosalia. Tu qui et pensa que li feia les fotos? La seva germana. Jo pensava que estaves amb el del Cuarto Milenio, el periodista aquell que es posava fang així en els... No, però... No eres tu? No era jo. Pues això estaria guai. De fet, podríem fer uns vídeos nosaltres anant per aquí a Paiporta posant-nos fangs. Si tenim temps, perquè aquesta nit jo crec que ens tajarem, jo em tiraré el riu Túria bueno, i... Prefereixo això que discutir una altra vegada. Us volem dir que Paiporta comença a estar bé, però Déu-n'hi-do el que s'ha passat, Ara fem risa, no? No vull fer risa perquè estic super en contra de com s'està gestionant tot aquí la moguda. Bueno, és que vull també... Ara fa 6 mesos, no? De que va passar tot. Sí, i aquí estem. Hem arribat tard, ho sentim, però bueno, hem portat cosetes. Hem portat cosetes? Bueno, i com que el tema del... O sigui, vam pensar de què podem parlar a Paiporta amb una mica de respecte. I vam dir, doncs el tema d'aquest episodi serà la mentida. Perquè, perdoneu, però estem en el territori
de la mentida, i no pels paiportins, perpuitines, perputenyos, sinó per un fill de sa mare que encara està a la Generalitat, que és un cabron, que és el Carlos Mazón, que ja el coneixeu, que ha fet la mentida més fastigosa, més assassina, més ruïn, una mentida... Escolta, la mentida ha sigut un modus operandi recurrent en el una PP, mentida per pagar, per mantenir una paga gairebé vitalícia, una mentida per amagar, que s'estava repartint, vés a saber què, bevent i follant. Què va passar al Ventorro? Presumptament. Una mentida d'un home vergonyós i sense escrúpols. Ojo, més dient presumptament que de poc. Vale, doncs presumptament por 10. Et parlo a tu, votant del PP. Escolta'm, que sé que ens escolteu perquè és que som el vostre target, o sigui... Ens ho han dit, A les confessions anònimes, ai, no, això no ho saps. Algú del PP ens escolta? No, una persona ens va dir, és igual, ens va dir que era com un pijo de no sé què, perquè li agradava follar-se pollosos com nosaltres. Doncs... Sí, això va passar. Jo, anda que no m'han dit això a mi, de vegades. Escolta'm una cosa, si ets del PP, cosa que ja m'explicaràs algun dia, has d'escoltar aquest missatge, t'has d'abstenir. T'has d'abstenir, vale? Aquest cop ho sento molt, però no pots votar. Fins que els teus ídols polítics no es comportin, no pots votar. Et fots. Els d'esquerres ens abstenim cada 2 per 3. Cada cop que un diu A i l'altre diu A', no votem. Tu t'abstens? Pues tu també. Tu t'has abstès alguna vegada? Abstès? Es diu així? Abstingut? Abstingut? No, no m'he abstingut, però he votat coses raríssimes, tipus el Partido Regionalista de los Comunistas de Algeciras, pues aquest l'he votat. Perquè us dic una cosa, després del que ha passat... Això és mentida. Sí, al principi votava coses rares. Després del que ha passat, senyors del PP, si algú decideix votar-los, jo t'ho juro que ho considero una ofensa. Da igual cuando escuches esto, perquè el PP no para de liar-la. Perquè, tot i que el PP sempre trola, sempre roba, sempre guanya, de tant en tant és com que se'ls ha d'amnistiar, no? Perquè com que això és una democràcia, doncs, bueno, de tant en tant s'ha de permetre que voteu al PP. Però de debò, després del que va passar aquí, i us ho dic de veritat, i del que estan fent, no puc tolerar-ho. No voteu al PP, no voteu a Vox, Mazón dimisión, mentider, capullo, desgraciat, assassí. Per cert, saps que el Mazón tenia un grup de música? Com et quedes? Però quan tenia un grup de música? Quan era jove. Obrim pas? Obrim pas no crec. Jo crec que feia una mica així, tipus bachata, per lo que m'han dit les meves fonts, Però molt bé, això és una altra mentida de les teves? No, això ha passat, t'ho juro. Però vull un document gràfic, sisplau, buscarem un... Tens algun vídeo? Bueno, jo aquestes coses les faig jo. Buscarem un vídeo... Hi ha documentació gràfica al YouTube? Segurament. Y solo yo, el cielo azul y en tus ojos el amor, mirando al mar, embrujado, nos abrazamos con la fuerza de un ciclón. Una cosa, el tema és la mentida. La mentida. Tu quan has mentit més, Sureda? O sigui, has de superar el Mazón. Buah, és que... I és que no m'entenc... O sigui, jo tinc un problema, és que tinc molt mala memòria. Em trec això, estic a favor de pa i porta, però m'ho Jo tinc un problema que tinc tan mala memòria que com que no recordo les merdes que dic, tinc por de si fot un trolo, després em pillaran perquè jo... Llavors, com a modus operandi de la vida, he decidit dir la veritat. Però realment, és que hi vaig estar... No, és que no... No menteix. Ah, no! No, espera, no, en tinc una molt bona. A veure... No, una... És que és llarga. No, llargues no, No, en una... Buah, això ho vaig passar molt malament. Estàvem viatjant amb cotxe, anàvem... La frontera entre França i Itàlia, anàvem a una casa amb uns amics que havíem llogat com a Grècia, i anàvem amb cotxe i portàvem la marihuana per tothom. I la portàvem com amagada dins uns... Ens van dir, no, perquè vosaltres que aneu... Ells anaven amb avió, nosaltres amb cotxe. L'havíem de portar com nosaltres amagades en un bot de xampú, que ens van dir, no, així en un pot de xampú, llavors no us ho pillen. I ho portàvem tot amagat, però portàvem, jo i el que era el gusano del meu ex en aquell moment, portàvem com una mica per fumar el dia a dia a la motxilla. Llavors ens vam... No sé per què, ens van veure dos xavals joves, samarreta tirants, no sé, i van pensar que érem com tu. I ens van registrar, ens van trobar en el paquet de tabac la poca marihuana de fumar aquella nit i ens van començar a fer una intervenció i ens van porteu més marihuana? I jo així, pensant, porto 2 xivatos sencers de marihuana dins un bot de xampú al maletero, i jo dient no. No, amb aquesta cara de sí!
Vaig passar-ho fatal, o sigui, molt... Ai, carinyo. Molt mal. Vas passar una frontera amb marihuana, Jo venia a hachís, que era pinso de gos. Ho sé. Però bueno, Aquesta anècdota ja l'hem parlat. ja en parlarem, perquè és que això dona per... Penso que és així. Penso que és així. En fi. Va, la teva mentida més grossa, va, sorprèn-me perquè en deus tenir alguna. Vale, la meva mentida més grossa, la més grossa de totes, ha estat la setmana passada, quan redactava la subvenció que hem demanat, perquè vostès sabíeu que hem demanat una subvenció de... Que ens donaran una subvenció perquè som un podcast cultural. Som culturals i hi havia 5 punts de la subvenció en els que et demanaven... No, bueno. Sí. No, frena. Et demanaven No, què faràs tu per col·laborar amb el medi ambient. I jo vaig dir, No, David. preguntes això? Li preguntes a un podcast de 4 xavos que com acabarem amb el canvi climàtic? Doncs jo et respondré i em donaràs els 5 punts. I el que vaig dir va ser, tenim previst un episodi a la Ricarda... El Prat, el Delta del Llobregat, zona en perill està d'estar, a les vies de l'aeroport... I convidarem a una de les referències més importants contra el canvi climàtic, que és en Francesc Mauri No, de fet, que jo m'ho vaig o llegir. Tomàs Molina. Vaig donar aquestes dues opcions per si un dels dos falla. Aquesta és la mentida més gran que he fet a la meva vida, perquè jo també soc molt sincer. Això és completament fals. Jo soc molt sincer. I això ho vaig llegir i vaig pensar, el Teixi dient mentides, has dit tronos molt més grans? No. Bueno, no els trauré ara, però tothom qui hi ha en aquesta sala ho sap. No. Mira, només diré una cosa, Sílvia Pérez Cruz. Hòstia, puc explicar-la? No tenim temps. Tinc temps. No tens temps. Tinc un minut. 24 de maig, veniu a la Federica, el David explicarà el dia que es va fer passar per un músic de la Sílvia Pérez Cruz. 24 de maig a les 7 de la tarda a la Federica, Barcelona. Engagement, m'agrada. No, seguim, però si ja estem. No, escolta, ara que abans de parlar, que tenim un convidat d'aquí a Porta, jo volia fer un apunt, perquè és que, clar, ara de sobte, la Dana, no? La Dana. Però que la Dana fins fa 4 dies era la gota freda. La gota freda. La gota freda per... O llevantada. No sé, pluja a saco. I de sobte des de fa uns anys, i especialment des d'ara fa 6 mesos, és com que Dana, i a mi, el meu cap d'homosexual, vell, que va ser adolescent als anys 90, a mi el meu cap Dana és Dana International. Els nostres espectadors, que segurament són millennials i que van veure Eurovisió l'any 98, és que això va ser molt fort. L'any 98, Israel, país... Espera. Sí. País amb un passat i una història ben particular. Jo no sé si algú de la radiotelevisió d'Israel els hi va fer un gol als ortodoxos o si va ser una operació de pinkwashing d'estat, però van enviar com a representant de l'estat d'Israel a Eurovisió una dona transexual l'any 98 i és com... O sigui, aquí teníem la Veneno en el Mississippi, que també era fort. Sí. Envien a una transexual, la transexual va a Eurovisió, canta i guanya. I la tia guanya. Dana International, l'any 98, em sembla... O sigui, és tan guai, però a la vegada és tan... I tinc com sentiments molt trobats, perquè és que, a més... Però el seu avi era palestí. No. M'ho he inventat. Estava intentant no trencar un dels teus mites de la joventut. Però és que jo no entenc com m'ha guanyat. Tu has vist aquell vídeo? Vull recuperar... uns segons d'aquella actuació perquè va desafinar com una almeja. Com una almeja. Però no hi havia autotune, el 98? Sí, però jo el que no sé és si hi havia la horda de gais fans d'Eurovisió com que els era igual que la cançó fos un trunyo i que la tia desafinés perquè guanyés. O si va ser una operació de pinkwashing d'estat que van fotre... I jo em pregunto si els gais al 98 ja eren calvos, com els del Benidorm Fest. Que tots són calvos i jo ho puc dir perquè vaig cap allà d'una manera desenfrenada. Viva Victoria! Mira. No desafina tant. A veure. No, al final, espera, escolta'm. Cleopatra. És que és tan fort. Dana. Això és una Nadala de veritat. I res, he volgut recordar aquest moment. Vale, doncs d'un vídeo a un altre. Però és que desafinar?
Desafina molt. Va, és igual. No ens posem a parlar de No música. tant. Tirem endavant perquè D'un vídeo a un altre, d'un vídeo a un altre. se'ns tira d'això sí. Efectivament, no venim a parlar de la Dana International, venim a parlar... No parlarem de la Dana perquè no sóc la Sílvia Chao Rondo i tu no ets l'altre, com es diu, l'altre basc, el Gabilondo. No, jo vull ser El Gabilondo? el de Catalunya. Jo vull ser el Em de cau Catalunya. també que me'l follaria, i mira que és Jo vull ser senyor. com es diu el de Catalunya? El Toni Cruanyes, El Toni Cruanyes. que ens segueix. Ja ho sé. Ens segueix a la cita dels Hola, gossos. Toni. Toni, vols venir de convidat? Toni, una cosa, espero que el fill no l'hagis comprat, vale? No, és adoptat. És adoptat. És adoptat. Pots continuar aquí. Visca Catalunya Lliure. Escolta'm, Vale, no. Nosaltres, aquí, aquestes dos pajarraques no poden aterrissar a Paiporta i Aterrar. parlar... Deixa'm, sí. deixa'm. Sí. Diré aterrar. Vale? No poden venir aquí i parlar de lo malament que ho vam passar, perquè, bueno, jo sí que vaig venir, que vaig estar amb la Rosalia i amb la Paz Padilla, però tu no ni vas trepitjar això. Jo soc com els Reis, que he vingut aquí a saludar. Sí, com els Reis Mags ets tu. Aleshores, Cala. per parlar de tot el que va passar i de molt més, del Xanuí, a veure què pensa del Xanuí, us portem una persona que viu a Paiporta, que és el propietari d'aquesta casa, No és propietari, és Bueno. llogar. però és familiar. Puc dir la frase? Digues-la. ¡Dentro vídeo! Ayer creo que en mi casa éramos 14, 15 personas que auxiliamos, el edificio lleno de gente, y claro, el agua seguía subiendo y no sabíamos qué hacer, y lo peor fue que por la calle escuchábamos todo el rato gritos de socorro. Y yo no sé si el señor Malsón, el señor Mazón, que sabía en valenciano, dice que funcionaba 112, funcionario para él, porque estuvimos horas y horas llamando y no venía nadie, ni lanchas ni nada, y la gente estaba gritando en la calle y no podíamos acceder porque es que era un río. La impotencia. Era un río, claro, y habíamos conseguido entrar a gente a casa, pero es que había más gente fuera. Luego al final conseguimos llegar a una mujer, cuando bajó un poco, que nos contaba que iba saltando de coche en coche, que tu suerte que se quedó un coche como este de aquí empalado contra un árbol y que dice que al lado tenía un contenedor con mucha gente encima que se fue arrastrando y que los perdió la vista. Bravo, Joan. Brava! Malson, senyor Malson, Dimissió. Joan Sansa. Bueno, perdoneu. Jo ara parlaré molt a poc perquè parlaré en català. A veure si Què? m'entens. A veure si m'entens. Vale, A vale. veure, és com a veure, però en català. Ah, vale, vale. Perquè són llengües completament diferents. No ens entenem. El Joan i jo som amics des de fa temps i no ens entenem. Parlem en anglès. Sí, Per què no el presentes? el presento. Però primer li vull fer un regal del Però Principat. primer presenta'l. No, li puc fer primer el regal del Principat? Pots fer el que vulguis a la vida. Ah, Ningú t'ha de gràcies. dir qui ets ni què has Mira, de fer. la que deia que no mentia, ara s'està cagant amb mi. Que te cagues. Bueno, perquè m'he saltat el guió. Bueno, et vull oferir un present del Principat de Catalunya. Això ve de Catalunya. Això és català, Si ho toques, és català. Un pa de Sant Jordi. Ah. Amb les 4 barres. El pa està començat perquè sóc català i tenia gana. Ets Està un boníssim. cutre. Te'l vas menjar... Això ho treus la factura de la cita dels gossos. No, T'has menjat la meitat. Això ho ha pagat ma mare. Ma mare. Prova-ho. Mira. Et dono la part que no té la 4 barra. Cómetelo todo. Vale, vale. Vols? Sí, clar que em vull. Vale. Està bé. Bueno, Bueno, Joan. Qui era el Joan? vull, és que... Estem anant molt lents. Veu. Catalunya és molt dur. El Joan és una persona de Tavernes Exacte. que Vale, us acosta, viu a ja, és molt dur. Viu a Paiporta, vale? I la cosa és que, és veritat o no, que nosaltres, els teus amics, anàvem a baixar a Paiporta. Bueno, amics, sí. Sí. Perdona, Com tots els amics del Teixí, Joan. t'allargo la vida. T'allargo la vida, sí o no? Vols matar-me cada volta que eixim junts. No, però nosaltres anàvem a baixar a Paiporta 24 hores abans de la Dana. I no ho va baixar? No vam baixar... Per què no vau baixar? Perquè estava l'autopista tallada, entre altres coses. Jo, A la festa són bons, però per ajudar... jo vaig venir amb la Rosalia i la Paz, Ah, és veritat. El que passa és que no ens vam veure. No sé què va passar. Bueno,
Joan, o sigui, volíem començar, si vols, com que ens expliquessis, no? Bueno, tu. És que no l'has presentat. Ja l'he presentat, és un amic meu. És un amic meu. És molt guapo, és bisexual, ho puc dir. És del col·lectiu. Bueno, va, ara... Però no és ni trans, ni asexual, ni lesbiana. Calla. Jo ara em posaré una mica melero. Joan, tu vas ser a la Zona Zero, aquell fatídic 29 d'octubre. Com va ser? Com vas viure tu aquell dia? Vale. És que era un genital. Ara dic, vale. Pues bé. Bueno, va estar bé. No, que és broma, no, va ser horrible. Va ser, jo crec que el pitjor dia de la meva vida. Sí. Bueno, ahir ens explicaves una mica que, bueno, estem en un polígon, com hem dit, i ens vas explicar que, bueno, que la teva companya de pis, que està aquí, que després coneixereu... I que té algunes coses a dir, Té algunes coses a dir. Bueno, que tu vas baixar i vas poder ajudar a certes persones, no? Com, si vols, explicar-nos una mica com va ser, com et vas sentir, com va ser el moment aquell. Sí, bueno, jo vaig vindre, van cancel·lar les classes i me'n van vindre antes, jo som mestre, em van cancel·lar les classes, van vindre a casa i per la vesprada mos van tallar la llum i l'aigua i al cap d'una estona vam veure que la gent començava a cridar per la finestra. Jo he de dir que, ja us he dit abans, jo no parle de la Dana, quan conec algun pregunta, el que siga, jo dic de la Dana no es parla, però vosaltres ho faig, ja que soc fan número 1, però m'emociona un poc, vale? Encara. Ha passat 6 mesos, però encara em posa un poc trist. I res, que la gent va començar a cridar que ve la riuà, s'ha desbordat el riu, traieu els cotxes. Entonces jo vaig baixar i res, vaig treure el cotxe, jo crec que en el just moment per a no morir, perquè 5 minuts antes i 5 minuts després jo era mort, jo ara mateix no estaria així, perquè 5 minuts antes jo haver tret del cotxe l'haver portat més lluny i no m'haver donat temps a tornar als edificis, que és el que va passar a la gent que va morir perquè estava massa lluny, i 5 minuts després m'haver quedat al garatge. Que no ho sabíem, o sigui, hi ha hagut moltes riuades en València i no ho sabem, normalment traiem els cotxes, els deixem en un parc i no passa res, no esperem que s'ompli un garatge que són 3 piscines olímpiques com és el meu, però bueno, vaig treure el garatge, el cotxe i vaig trucar a mon pare, quan vaig veure que venia tota l'aigua, ja començava a entrar l'aigua en el cotxe, vaig trucar a mon pare és bomber i d'emergències en sap molt i em va dir tal qual, deixa el cotxe reballat per on vulguis i tu i totes les persones que trobes pel camí pugeu a l'edifici més alt. Aleshores vam anar cap a casa, vaig deixar el cotxe allí i pel camí vaig trobar, bueno, que això és el que dic a l'entrevista, no?, a Ràdio Televisió Espanyola, que vaig trobar una parella, no?, uns senyors grans que al final van passar la nit a casa nostra perquè estaven paralitzats al cotxe i vaig veure com venia un contenidor d'obra gegant a empalar-nos i a emportar-nos a ells, al cotxe, a mi i a tots. I els vaig cridar, eixu del cotxe! El vaig arrastrar perquè, clar, la dona no podia caminar. La Gemma, encara parlem, Nadal ens parla, no? És la meva companya que està vivint aquí. Tens que contestar-los mal, Mar. Sí. Soc un poc despistada. Tens feina. No, doncs això, ens van pujar i van començar a entrar la gent a l'edifici i cada volta anava pujant l'aigua, i res, vam obrir les portes de casa, va entrar aquí hi havia, bueno, aquí on estem ara hi havia com 15-20 persones i res, van començar a fallar la cobertura, no teníem aigua, no teníem llum i de sobte, bueno, vam començar a escoltar els crits d'auxili pel carrer. Ajuda, no podíem fer res. O sigui, la impotència que van sentir. Baixem a baix, com a les primeres plantes, han aconseguit des del meu edifici tirant uns llençols a agafar la gent que passava. És que era un riu, era un torrent. El poder de l'aigua és increïble. O sigui, jo volia eixir més, no? I els meus veïns em van parar en plan, no pots eixir, perquè ja eixíem nedant. I clar, un temps més tard va vindre l'alarma. Gràcies, Mason. Gràcies. Clar, és que tot això que expliques, encara el vostre govern, el fill de puta aquest desgraciat, encara no us havien dit res. Vull dir, és que vosaltres anàveu a cegues. M'explicaves aquest matí que també va haver un moment que vau perdre la llum, no? I que us vull dir que només podíeu escoltar la SER, no? Sí, la ràdio a ratos. Funcionava la ràdio a ratos. Al dia següent encara tampoc teníem cobertura, no teníem res.
podien ficar la ràdio i de fet, jo li parlava a la ràdio, en plan, què fem? No tenim aigua, estem en Paiporta. La gent parlava de que venia una altra riuada. Clar, nosaltres vam córrer per fugir. Clar, el nostre carrer, la meva amiga està plorant. Vam eixir perquè passàvem per damunt dels cotxes. El nostre carrer estava col·lapsat de cotxes, hi havia muntanyes de cotxes. I no sabien què fer. Van fugir a València el més ràpid que van poder. Molta gent va fugir, però hi havia gent que no podia. I res. I després ja va vindre tot el demés, no? Tota l'ajuda i tot el... Bueno, l'ajuda. Ja. Voluntaris. Sí. És voluntari. El poble. I poble. Ara que han passat 6 mesos, és a dir, és a dir, no quin balanç, no? Però què creus que la gent... Perquè en aquell moment com va haver-hi molt de focus mediàtic, tothom estava com molt pendent d'això. Nosaltres hem vingut ara aquí i és com que hi ha una aparent normalitat, però què creus que no s'està explicant? Sí, quina és la urgència? Quina és la A urgència? partir d'ara ja no s'explica res més. No, però Perquè, això, en aquell moment, així funcionen els mitjans. Bueno, jo he de dir que a punt, en aquell moment, jo crec que ho va fer bé. Jo crec que van parlar i van criticar i van treure Amazon i li van treure el roig a la cara. I quan creus que durarà? Bueno, ara ja a punt ja ha acabat. L'altre dia van dir que a partir d'ara les sèries i la televisió valencianes en castellà i faran toros i s'ha acabat ja. Però quina sort! És que ese dia estava Quina reunint-se sort! una senyora para que portara a punt. Estaven ja tornant a desgarbellar la Que televisió jo no pública sabia que el valenciana. Ventorro tenia habitacions. Jo pensava que només era un restaurant, això m'han enterat avui. El Ventorro, pobres, que han mort d'èxit. Ara ja no hi ha publicitat a la façana de Això Ventorro. m'encanta, això la gent no ho sap. La gent sí que ho sap, l'únic que no ho sabies eres tu. No, que el Ventorro... La veritat, que el Ventorro està de capa caïda, que ha això sigut no. mala fama, Això no sé, això que no ho està sabia. fent un rebranding, que s'estan canviant el nom, no? L'han tret el nom de la façana. Ai, m'encanta. Bueno, i una altra cosa que em preocupa tant o més... No, és broma. Però tinc una pregunta. Sorprèn-me. És que mira la cara que posa. Agárrate, cariño. És que esta persona, de veritat. Tu què penses? I persona és ser molt generós. Perquè, clar, jo soc intel·ligent, tu ets bastant intel·ligent i ell és guapo. Però... No, ell és contingut sensible. Això és veritat. Prou, no vull No, treure això. aquesta dada és important. Puc comentar? Comenta-ho. La segona foto d'aquest senyor, de la qual sóc gran fan, D'Instagram. És contingut sensible. Sí. No es pot veure. Jo em posaré a passar muntanyes? No dic res més, que la busquen. Bueno, et volia preguntar, tu realment, posa't-la amb el cor, sisplau, aquí al Mazón, No, home, no. aquí. El català i el Jo la valencià tinc, no me són l'heu la mateixa donat. llengua? Home, per favor. O parlem de xanuí. Tu què penses? Li hem de canviar el nom a la llengua? No. Nosaltres parlem català. Valencià. Català, parlem una varietat dialectal, que és el valencià. Però no és centralista, Català. jo com a català, a mi m'incomoda. Ui, l'Oriol aquell, et fotrà Vale. una tunda. A mi m'incomoda el fet de... O sigui, la parte por el todo. És a dir, jo entenc, no tinc cap dubte que és el mateix, però dir, no, és que s'ha de dir que tot és català, quan català, en el fons, és com una part de... Tot De què? No puc. Com Dir, li no diem? m'ho entès! De la península. De la xenoa. Dels territoris on es parla la mateixa llengua. Vull dir, em semblaria com bonic, no? Tenir un concepte com a llengua de llevant que aglutinés M'agrada més xenoi. sense xenoi. Sense que... No, ho dic perquè si no al final els polítics poden jugar... És a dir, si el català no es digués català, crec que el discurs de certs discursos de la dreta a llocs com València o les Illes Balears tindrien menys força. Perquè l'anticatalanisme al final és com dir, vale, doncs no li diem català, però no donem l'esquena a un fet lingüístic i científic que és que evidentment és la mateixa llengua. Jo crec que aquesta guerra ja s'ha acabat. Li hem de dir... No, aquesta guerra ja s'ha acabat. O sigui, Soy fan. és que estan emperrats durant tota la història de la política valenciana, ha sigut com no nos van a fer catalanes, no? La gran frase de la Rita, i estaven emperrats en anem a robar, anem a desfalcar i anem a desviar tota l'atenció a un tema polític i a fer polític la llengua. Ja. És que saps què passa? Que és que els valencians s'han donat compte que això ja no m'ho van a fer. Ja. Ara quan el referèndum... Això, parlem d'això. Obrim aquest meló. Perdona. Però és que els Comarques mateixos- castellanoparlants demanant que parlem valencià
No, es que ya no Pues ha sortit hemos desviado la el atención. tiro La per la atención culata. es esta, Amazon Dimisión. És ahí on hem de focalitzar Ja, no l'atenció. desvieu el tema, cabrons. Ja està bé. Però és que a més els mateixos que diuen que el valenciano és una llengua pròpia fan un referèndum perquè deixeu d'aprendre el valencià. Vull dir, és com... Vosaltres sou els defensors del valencià? Desgraciats, homòfobs! Ja. Homòfobs, us mataré a tots. I a més ens explicaves que hi ha hagut regions on ha guanyat, que la majoria de gent que no era català o valenciano parlant, que han decidit escolaritzar els fills en valencià precisament per donar una oportunitat de bilingüisme, i que malgrat això el govern va dir no, lo haremos en castellano. Han regulat. Clar, s'han tornat tots locos. En plan, perdona? No havien votat? I han reculat ara, però bueno, sí, és que van dir... Perquè no vam tenim que votar votar. bé. Un record, ja sé que vosaltres no esteu escoltant l'1 de maig, però avui és no sé què d'abril, ahir va morir el Mario Vargas Llosa. Un saludo, facha. Uno menos. Ahora la siguiente, Ana Rosa Quintana. Perdó. És broma, t'estimo molt, I t'escolto i ets objectiva. Però el Mario Vargas Llosa va dir tenéis que votar bien. Pues Va dir això? sí, claro. Hòstia, és que no puc... Llavors, els valencians, Mazón i companyia, es veu que van votar malament o què passa? Que Però està molt bé perquè ara el PP Has de decidit el sobte tiro per la culata. els agraden els referèndums. Està molt bé, perquè els referèndums Has fa de 5 resultar. anys eren com el demonio i ara és com una cosa com de... pensaven que estava de moda, lo del referèndum. No. Volantazo. Ojo, que perquè els valencians ens faran un cable. Bueno, Joan, el tema del dia és mentir. Quan has mentit més? Sí. Sí. És Ara que- hem passat de TV1 a Hola. Ara estem a la lectura. Jo és que no dic mentides. Tus Veus? cojones. Tim Joans. Els Joans no diem mentides. Sí. Bueno, jo soc tu pel dia i soc tu per la nit. I la nit comença a les 6 de la tarda per tu. Bueno, és que portem moltes cerveses ja, poca Ui, la m'estic broma. pixant, Això és un botelló, no és un podcast. O sea, esteu mal. Lo niego licor ni d'arròs, desmiento. des de que han arribat a casa meva no paren de beure. És que està boníssim. Jo treballe demà. És que sóc celíac i a mi això em va I molt bé. treballes en nens. Però I nenes. demà és... Però la molt setmana bé, cultural. ho porta superbé. Una cosa, si no vols explicar la teva mentida, vull que expliquis què... Que no, jo explico la meva, No. que expliqui la seva. Vale, no, però li dono una alternativa. Opció B. Explica, si vols, És lo mateix. la primera nit que ens vam conèixer, què va passar? Pues que eres un fill de puta. Vale. Eres un cabrón. Quim Joan, Quim Joan, et dono que si la raó. pots ser més capullo. Menja una mica No, de una Catalunya. puta merda, menja tu. O sea, jo vaig anar a entrenar, perquè em vaig apuntar a Panteres. Això, context. En Joan vivia a Barcelona i compartien equip de bàsquet de persones LGTBI. Compartia perquè els dos estàvem apuntats. Jo anava a entrenar. Ell anava a la Ell festa. no va entrenar, ell va liar-la. Bueno. La democràcia. Això podem parlar? No, Ah, vale. Whitney, ets un bocas. Capítulo 13. La mare que la va parir. Seguim. Vinga, que tallarem això. Què va passar? Res, jo vaig anar a entrenar i vam eixir de festa i a la discoteca, o al pub, no? Vam anar a un pub, em Al vaig trobar Maricón Bar. a esta persona que me la van presentar i va decidir que eixa nit jo tenia gonorrea. Però no una gonorrea qualsevol, no? Una gonorrea superinfecciosa que s'apegava només de parlar i anava tota la puta nit darrere meu dient no s'acosteu a ell que és que té una gonorrea supermala. És que de parlar en ell... De fet, vam estar parlant amb una xica i li vas dir, una xica amb la que jo estava parlant, tenim interessos mutus, Sí. sobre la llengua, sobre algo Espeleologia. intel·lectual. Sí. I li vas dir, no, és que té una gonorrea, també em va salvar d'una bona, perquè li vas dir, una gonorrea que s'apega, només de parlar en ell s'apega. La xica va dir, bueno, vaig a preguntar a un amic meu que és metge, no va tornar. No va tornar. Ho sento molt, Joan, et dec Una nit de gonorrea. Xoxo. Et dec un polvo externament, saps? Vull dir, un dia et pago, et dono 50 euros. Però ha de ser tu. No. Bueno, pues, vols explicar quina és la teva mentida més grossa o passem a un joc multidivertit? A mi m'és igual. Explica una mentida. Va, una mentideta. Una mentida. La mentida més grossa, mira, no la conté, però puc dir que va ser a la policia polaca. Uau! Bueno. Va ser en un quartel, en Polònia. Què va passar? Explica'ns. No. Sí, no, hem d'explicar. Va haver-hi un... Com li diu la Soina Pringada quan parla de Petit Suisse? Va haver-hi un Petit Suisse. No sé Sí, és com que... Un suïcidi.
No, és que ens Petit castigarà Suisse. YouTube. Vale, perdona. Però bueno, nosaltres no monetitzem. Va haver-hi un Petit Suisse, vale? La teva companya de pis, oi? És que ni idea la companya meva. No. La seva companya de pis. La teva companya de pis va fer un Petit Suisse Es va tirar. Ella pensava que podia volar. i no va volar. I no va No, un moment. Es va matar. Això en sèrio? I aleshores Sí. va vindre tota la puta comissaria de Varsovia i va Però començar a dir que si jo era un proxeneta em van tancar en una habitació i van començar a fer-me preguntes. Un moment. I a les altres Per- xiques, per- perquè tot per- eren xiques en el meu piso i jo no vull parlar d'això. No? Ni jo? Massa tard! No. Però no vaig fer res. és Aquesta que va jo- ser la teva gran mentida perquè sí que la vas matar. De puta, no! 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 Frena. No! Li vaig dir a la policia que no anava borratxo. Mare meva. Ah, bueno, això sí que... En fi. Però com va sortir allà? No, és que resulta que no va vindre un traductor i mos van enviar a casa. Bueno. Perquè la xica va despertar i va dir que realment estava tomant drugs, que entenem que que no, tenia que una no, depressió que major no i va es va morir? suïcidar. Ah. No va morir? No, li van fer no sé quantes operacions, no, Marc? És que a Marc la conec just ara... Ara parlarem de Marc Coyote. Ara coneixereu a Marc Coyote, que és aquesta fallera major d'aquí, Fallera major de Denia, igual no l'entén. que tiene una carta para vosotros. És molt fort. Però escolta, després de parlar de Petit Suisse necessito... Alleugerir. Anem a alleugerir. Anem a alleugerir. Com que sabíem que hi hauria temes així com molt densos, de la dana internacional, de la dana valenciana, volem fer un joc. Vale? Vinga, va. Hi ha un joc que ens agrada molt, a mi i el David, que juguem sovint, que és el... Bueno, a mi sí. Amb qui et casaries, amb qui follaries i a qui mataries. Vale. Vale? 3 opcions. Però com que estem a València, hem fet una petita adaptació del joc Ai, va, i el del joc joc. serà... Que no, a pitjar is not a crime. El joc. En qui faries una paella cada dijous? En qui te fotries una pastilleta el dissabte de festa? I en qui li tiraries fang a la cara? Vale. Per tant, farem paella, pastilla, fang. Paella, pastilla, 3 coses fang. molt valencianes. Vale. Vale. I com que som un podcast... Som un podcast cultural. Cultura. Som un podcast... Francesc Mauri. Pero un poco de licor de arroz, un poco de licor de arroz. ¿No? Vale. Jo sí. Fazo! Jo soc una persona... Visca els PPCCs! Com que som un podcast cultural, anirem per seccions, vale? Vinga. Secció vinga. política. Paella, pasti i fang. Mazón, Francisco Fang. Camps, Rita Barberà. Home, este és T'has de fer paella amb una persona... És molt fàcil. Vale. Molt A fàcil. veure, Paella. paella amb la Rita, que està morta. No. Necrofilia. No. Una pasti amb la Si Rita. estiguera, entenem que està viva. Està viva. Si está viva, yo lo Sí. siento, pero es la reina de la fiesta. O sea, Vale. no se puede ser més borracha y més facha que Rita Barberà. Paella amb Rita? No, No, pasti. Pasti amb Rita. Vale, i la paella cada dijous? En camps. Jo Vale. crec que em portaria a llocs de bones paelles. Em portaria en tratges. Fang al Mazón. Fang, però fang ple de bombes. Vale. Desgraciat. Molt bé. Ara passem al món de la música. Vinga. No miris la pantalla. Ja, és que... vull dir- Raimon? Vale. Camilo Sesto, que he descobert preparant aquest podcast que és valencià. Ho sabíeu, Camilo Sesto? No ho sabia. I, clar, Posar-me crema. Samantha de Ai, que bonica Samantha és. de Vinga, va. Amb qui fas paella, amb qui et fas una pasta i amb qui fas fang? Una paella, jo crec que en Samantha, és molt divertida. Vale. Camilo Sesto, jo crec que té pinta de pastilla. De pastilla, sí. I I el Raimon. El Raimon li tires fang. No. Tia, A Camilo Sesto. fora del podcast. No, corre. Li tiré el fang a Camilo Sesto. Sí. Jo la pastilla amb Samantha. Sí, una pastilla en Samantha. claro. Fiesta. Pastilla en Samantha, paella en Raimon. Paella amb Raimon, que et parli en Crec que estava fet. decasíl·labs, i la Samantha, una pastilleta. És que se me'n va, clar, la paella i d'això. Bueno, en qualsevol. El joc es va complicant. Ara parlarem de literatura. Com a bona professora de la primària que ets, segur que vas molt tranquil·la. Anirem per ordre cronològic. Joanot Martorell, Ahà. Joan Fuster i Vale. Màxim Huerta
Ministro por 6 días. Te'n recordes del Màxim Huerta? Màxim Huerta? Ministre gai, que ho va deixar els 6 dies perquè devia diners a Hisenda. Perquè havia defraudat diners a Hisenda i és escriptor, fa llibres. Pues el fan que ell. Vinga, va. Fan que ell, el Màxim Huertas, pobre. Jo què sé. Bueno, és el PSOE. I llavors... Pues jo He de dir que els altres dos estan morts, per tant estàs tirant a la necrofília. No, però em dic que suposava que estaven vius. En Fuster, la paelleta. No sembla que et fots una La pasta i paelleta. has d'acabar follant. No? Jo és que jo no conec aquest món. Jo tampoc. No, jo no m'he drogat en Jo la sí que no. vida. Mira, sóc el que menys segur. I sóc valencià. Ja? Vale, món de l'entreteniment. Aquesta és la meva preferida. Món de l'entreteniment valencià engloba moltes coses. Arturo Valls, Nacho Vidal, Chimo Bayo. Home, crec que la pastilla està clar que me la vendria en Chimo... Bueno, el que Arturo... A Chimo Bayo. Chimo Bayo... Pensa que t'has de fer una paella cada dijous. Una paella cada dijous. Home, el Nacho Vidal, que almenys la té gran. Però paella és paella, Però després... Però és que Arturo Valls fa bones paelles, jo ho he vist en el seu Instagram. Bueno, Crec que faria una paella... I Nacho Vidal fa coses amb sapos que no molen molt. no. Ja, li tiraria fan, doncs ja està. Sapos. Ja Sí, està, l'Arturo sí. és una bona... Fan que Però a Nacho. Arturo... Tu el veus com valencià de bé? És que... Bueno, jardín, no? No parla bé el valencià. Parla valencià? Justetet. Hi ha una publicitat que he fet ara... Fa la pitjada, oi, ell? Que va, ni a pitjar. Ni a pitjat. Ni a pitjat, no fa res. No. I l'última, ja no són valencians, però com que al tema del dia hi havia la de la internacional, com a bona transexual, he volgut explorar el món de les transexuals. Dana International, que no sabem si és sionista, però no pinta bé pels tuits que fa. El seu pare era... Palestí. No és veritat, tu estàs inventant. El seu avi, Va fer un tuit que era... Un dia va anar d'excursió a Gaza. No, va fer un tuit que era Free Palestine, from Hamas. Funk. Vale. Funk. Dana International, Carla Sofia Gascón, que ens encanta com a personatge, i Manuela Trasobares, que no és valenciana de naixement, però és valenciana D'adopció, d'adopció. òbviament, tira la copa. Primera concejala transexual d'Espanya. Ho diu a la Wikipedia que l'ha escrit ella. Vull dir, hauríem de mirar la fuente de Cibeles aquesta. Que no. Bueno. Lo de l'artista fallera potser s'ho ha inventat, però primera regidora transexual d'Espanya m'ho crec. Vale. Sí, m'ho Ja crec. se m'ha oblidat. És que m'ho he emborratxat. Manuela Trasobares, ho fem sovint amb els convidats. Manuela Trasobares, Dana International, Carla Sofia Gascón. Manuela Trasobares tot. Tot, Paella, paella. paella, Paella cada pastilla, dijous. tot. Funk. Paella cada dijous en Manuela Trasobares. I amb Manuela Trasobares, junts, li tiraríem el funk a Dana International. I et folles de la Carla Sofia? Ai, perdó, et folles no era, que era la pastilla. Ara t'has follat? Pastilla amb Carla Sofia. Claro que sí. La Carla Sofia. És que jo crec que... I obre de sèrie. I obre de sèrie. Digue-li tuitea. A ver qué pasa. Coge tu Twitter. Twitter, haz tu magia. Vale, va. Últim apunt. Clar, és que és un podcast de cultura. Perquè... I com a ja, podcast de segur. cultura és que a mi m'ha dit un ocellet que tu estàs escrivint un llibre. Uy, sí. Estic Ah, escribiendo pero una has biografía, me venido encanta. a hablar de tu libro. He venido aquí a hablar de mi libro. Vale, parlem. Aquí només entrevistem escriptors, Evidentment és artistes. conya, però sí, estic escrivint un llibre biogràfic d'una persona dels que està aquí, que no vaig dir el seu nom. No sóc comença jo. a perder i acaba en David Teixidor. Perquè després de fer-me 4 cerveses en ells vaig pensar este tio no està bé. Este tio té problemes. Amiga, jo te I creo. una vida molt interessant. Això és veritat. De fet, us puc llegir algun capítol. Per favor. Volem una llista dels títols dels capítols. Títols només. alguns el ja han capítol sortit. el desenrotllarà ChatGPT, evidentment, jo no sé escriure. Però hi ha coses... Bueno, puc dir el títol del llibre? Per favor. El títol del llibre és L'home que es va follar més de 1.000 homes. Ho sento, És una mama. frase constant en el Teixi. Ho sento, mama, però és veritat. Ho sento, mama, gràcies a la fimosi aquella que em vas curar. M'he follat a més de 1.000 homes. Qui no ho entengui, que miri el capítol anterior. Adéu. Capítol 1. Buah, és que estàs heavy, Després... Pots desenvolupar este, No, No, perquè se'ns acaba el podcast. No, jo Bueno, però algun proposo dia s'ha de llegir els parlar. títols
però no desenvolupar perquè és que si no acabem. No. Tu digue'ls. Me he follado a un cura sobre 4 millones de euros. Cert. Con el cubano no, que te estafa. Ven conmigo. Y este... Es que eres Vosaltres mala. aquí imagineu. Buah, Què és que eres més? mala. Això va passar al Cruising, capítol 4. És el mateix que el 3. Aquí hi ha una duplicitat. Ah? El capítol 3 i el 4 són el mateix. Joan, són 16 connectat. capítols. Vale, Brillo. popper en la cara, no, per favor. Sí. No vaig poder tornar a entrar. I no, sé, no me recordo de què va. I d'on va? Aventuretes en un vaixell, i això va passar entre panteres. Ui, Carlos. Referèndum 155 i el guàrdia civil maricó. Ja ho hem sentit. Això ho he explicat en el capítol 0, ho podeu escoltar. Vaig follar pel teletexto, buah, que polvazo. És veritat. Això ho pot escoltar ma mare. Le rompí el frenillo. És el mateix que el 155. Capítol Falta documentació aquí, Joan, Sí. Bueno, és que... Ell me parla i me diu, és que Clar. això, m'he follat el meu dermatòleg, Ja n'hem parlat. quasi muy coibató... Això és muy que és mort. Este és bo, este és bo. A veure. Per un polvo, $180. I més? Puta, siendo Sí, yo señora, todo eso. eso. S'ha d'actualitzar aquesta informació. S'ha d'actualitzar, Joan. Estàs desactualitzat. Més? Diners? Sí. Bueno, va, la petjada digital, per favor. Este està un poc connectat en una cosa que he comentat abans. La meva orella no és una orella Ho normal. explicarem a la Fede. Vale. Vale? I penso que és hachís. Pienso que és hachís. Caris, ha arribat el moment de Espera. la cançó. Vale, però un moment, jo vull dir una Espera, que cosa. ha de dir... No, tu no pots dir no. res. Que tinc un missatge. Jo no puc dir res. No, castigada. O sigui, us he aguantat 4 hores a cotxe Ho i demà sentim. 4 més. Ho sentim I a molt. sobre no sabeu ni parlar un moment. ho sentim molt. Sou unes desgraciades. Tens un podcast. Marc de podcast. Sisplau. Vaig a veure, no puc Us dic aguantar. una cosa. Espectadores i Això espectadors retumba. de Barcelona, Catalunya i els PPC. I l'Alguer, I l'Albe. que ens escolta. PPC PPC. és del PP de Catalunya, no. PPCC. PPCC, perdoneu. PPCC. Perdoneu. L'Altaveu Mariner. Al iVoox i a l'Spotify. Per favor. L'Altaveu Mariner, el millor podcast sobre transfeminisme. Vale, una cosa, jo vull dir Ah, una... no, vull dir- bueno, n'hi ha de tot, N'hi ha igualtat i diversitat. Deixeu-me dir una LGTBI, cosa. el que vulgueu. Aquesta fantasia que anem a cantar ara mateix, jo crec que, parlo en nom de totes, que si la dediquem a en Joan i a la Mar per la seva hospitalitat No he plorat. i a tota la gent del País Valencià, que aviam si ens posem d'acord d'una banda i l'altra de l'Ebre i sortim d'aquest fanga juntes. Amb totes vostès, el hit musical de Jordi Baquer. Flipareu. No dic una. A veure. Escolteu. Espera, poseu-ho. Jo tinc. Ah, tu tens? A l'any 1998 una trans que es deia Dana amb Israel va anar a Eurovisió i va la tia i guanya la gala. Els valencians miren cap al cel, 30 anys després els veu una altra dana i aquesta té pinta de fer més malma que enllà. Visca València, visca Paiporta, Catarroja. Visca Picanya, Xiva i Cullera, Benetússer. Mazores, un ésser de primer que cantava les xiquets. Ara és encara el vostre president, va anar de putes i de banquet, quan s'enfangaven les cases i ja s'ofegava la gent. Vamos! Visca València, visca Paiporta, visca l'Alcúdia, visca Bunyol i Picassent i Riba-roja. Visca València, visca Paiporta i Lletxima. Visca Requena, Beniparell, visca Alcàsser.